Nosaltres, des del grup municipal de la CUP, hem cregut que era imprescindible i necessari que el ple de l'Ajuntament de Girona valori seriosament la possibilitat de declarar-nos municipi lliure dels desnonaments. Fa anys, una mica per fer una mica de memòria, es va iniciar un procés econòmic marcat per unes elevadíssimes taxes de creixement del PIB i el sector de la construcció va viure uns autèntics anys de febre. L'efecte col·lateral va ser un endeutament progressiu de moltíssimes famílies que van ser embaucades i seduïdes per banquers irresponsables i fins i tot cruels, que no van pensar en les conseqüències de la seva acció irresponsable. L'administració més propera a la ciutadania ja ha de donar resposta, perquè la ciutadania acudeix a demanar ajuda, malgrat que tristament el marge de maniobra és mínim i correspon principalment a l'Estat l'àmbit competencial. Trasllado a tots els regidors i a l'alcalde de la nostra ciutat que consideri la possibilitat de fer un exercici de flexibilitat i garantir que aquesta ciutadana pugui expressar-se. Continuo amb la meva argumentació ràpidament i l'acabo. Des del nostre punt de vista és immoral que mentre les classes populars pateixen els estralls de la crisi i són víctimes de desnonaments i d'atur, els directius de bancs i caixes blindin i augmentin les seves retribucions econòmiques i a més ho diguin obertament sense amagar-se'n. Ens sembla insultant que un dels principals puntals del capitalisme, el sistema financer, vagi rebent contínuament ajudes milionàries i de forma sistemàtica. Hi ha un punt, que és el punt número 3, el número 3, que bé, hem detectat i ens ha fet saber un portaveu d'un grup municipal que aquest punt no es podia votar perquè hi ha una qüestió de protecció de llei de dades. Com? Per tant, retirem aquest punt, no cal votar-lo. Sí, a veure, en primer lloc volia dir que, a veure, formalment no hem presentat aquesta moció conjuntament amb la CUP, però a l'igual que amb altres qüestions, creiem que aquesta és una moció que podíem haver presentat conjuntament perquè amb esperit estem absolutament d'acord amb tots els plantejaments i no hi va haver doncs, l'ocasió de poder-ne parlar. Per tant, nosaltres espiritualment considerem que també és una proposta conjunta. En relació amb aquest tema, a nivell de Catalunya, nosaltres ens hem manifestat repetidament favorables en contra del frau hipotecari a favor del dret a l'habitatge i hem presentat propostes des del nostre grup tant al Congrés de Diputats com al Parlament de Catalunya, i aquí la gent de la plataforma en són perfectament conscients i a més hem comptat amb ells per poder presentar totes aquestes propostes a favor tant de regular sobretot el tema de la dació en pagament. I també ho hem fet anteriorment de manera semblant en la moció que es va presentar en aquest Ajuntament el mes d'abril passat, que era, doncs, podríem dir, l'inici de la moció que avui ja podem concretar d'una manera més clara, perquè també la plataforma doncs, ha arribat ja a uns punts molt més concrets i afinats de quines són les seves demandes. També he de dir que totes les mocions que s'han presentat a nivell de Catalunya, més del 50% han estat presentades pel nostre grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, EUIA. L'urgència de donar, per nosaltres volem destacar algunes qüestions, no? Per una banda, l'urgència de donar resposta a aquesta temàtica, no és un tema menor, es tracta de la pèrdua de vivenda habitual de la família i no es tracta d'un tema que afecti només unes poques persones, perquè, per exemple, cada dia es practiquen 8 desnonaments a Girona. El nombre de desnonats s'ha quintuplicat des del 2007 i des que ha començat la crisi es calcula que hi ha hagut 50.000 execucions hipotecàries a Catalunya i més de 300.000 a tot l'Estat espanyol. Es pot acabar convertint en una de les conseqüències més greus de la crisi actual que generi més conflictivitat i exclusió social. Una situació que en un estat de dret i que més proclama el dret a l'habitatge de tots els seus ciutadans no es pot permetre de cap manera. La pràctica totalitat de les persones que es troben en aquesta situació de manca de pagament de la seva hipoteca no ho són perquè no vulguin pagar, sinó perquè en gran mesura, a causa de la crisi econòmica, han deixat de tenir ingressos i no poden pagar encara que ho vulguin fer. És el que s'anomena deutors de bona fe.
Aquesta bona fe dels deutors sovint contrasta amb la forma freda, calculadora i especulativa de les entitats financeres, que amb clàusules abusives, gens equitatives, que no protegeixen per igual, sinó de forma molt desigual, l'hipotecat i l'entitat prestadora apliquen les execucions hipotecàries sense cap mena de mirament, sense plantejar possibles alternatives i mantenint un deute de per vida. Pràctica legislativa, aquesta darrera, que pràcticament no es dona enlloc més de la Unió Europea ni dels Estats Units. És per tot això que el nostre grup demana de forma immediata una moratòria de l'execució dels desnonaments a través d'una convocatòria de les entitats financeres del país. Entretant, regular legislativament la dació en pagament de manera que, en els casos de residència habitual i deutors de bona fe, si el banc executa la hipoteca i es queda la vivenda, el deute quedi liquidat com succeeix en un bon nombre de països del nostre entorn. En aquest sentit, celebrem la resolució de l'Audiència de Girona, que suposa jurisprudència menor en aquesta direcció. I el nostre grup treballarà per la iniciativa legislativa popular per regular la dació en pagament. Instar la mediació obligatòria de les famílies que poden ser desallotjades del seu habitatge per trobar alternatives que no comportin la negació del dret a l'habitatge dels afectats. I per això recolzem la creació d'una mesa de mediació amb les entitats financeres dins de l'Oficina Municipal d'Habitatge. Promoure també el lloguer social com a alternativa a la situació creada per la bombolla hipotecària, plantejant la possibilitat que es converteixi el parc de vivendes hipotecàries en un parc públic de vivendes de lloguer, de manera que l'antic propietari desallotjat de la vivenda hi pugui continuar residint com a llogater d'una vivenda protegida sempre i quan compleixi amb els requisits establerts. En qualsevol cas, les administracions públiques no podem restar de braços creuats ni restar al marge de la recerca de respostes a aquesta situació tan punyent en què es troben un nombre significatiu de famílies de la nostra ciutat. El nostre grup treballarà tant com pugui per en justícia, donar suport als ciutadans afectats i cercar solucions conjuntament amb entitats i plataformes socials. Saben que insisteixo molt que és amb la coherència i per tant, com que el meu partit a nivell de Congrés dels Diputats, que és on s'ha de portar aquesta reforma legislativa, ja va dir que abans de portar la reforma volia fer l'estudi de quina era la repercussió, crec que avui el grup municipal ha de ser coherent amb allò que fan els diputats que em representen al Congrés dels Diputats i per tant també dir-li que primer volem analitzar i després un cop tinguem l'anàlisi actual. Li dic perquè ja li adelanto que segurament algun altre grup, malgrat fa el contrari, li donarà suport. Bé, jo, com vostè sap, intento ser sempre coherent i aquesta vegada no serà diferent. Molt bé, ha dit algun altre grup, com Iniciativa i la CUP, l'acceleració de les situacions en les quals s'estan trobant moltes famílies fan necessari doncs, que des dels ajuntaments, d'aquells que estem més proper als ciutadans, ens puguem reaccionar. Estem absolutament d'acord que calen portar a terme una nova legislació hipotecària i canvis per equilibrar les càrregues i riscos entre les parts, on evidentment, i s'ha dit, no hi ha una simetria ni en els recursos, ni en la informació, ni en la capacitat en relació entre famílies i el que podria ser doncs, el sistema financer o els bancs i les caixes, que porta situacions injustes, que per sort de vegades doncs, la justícia, com s'ha vist a l'Audiència de Girona, doncs, actuen i permeten doncs, que una situació injusta s'arregli. Hi ha un punt de la moció, el punt número 8, que fa referència literal a la dació de pagament de caràcter retroactiu, que tot i que estem absolutament d'acord que és el moment de fer una revisió del règim hipotecari per regular la dació en pagament, i que així mateix probablement també caldrà tirar endavant noves mesures com l'aprovació de la nova legislació hipotecària contra el sobreendeutament de les persones i les famílies o una nova regulació per millorar la situació de les persones afectades, dotar d'un fons per garantir l'accés a l'habitatge de lloguer, controlar els interessos de demora, legislació sobre la mediació amb les entitats financeres per mantenir l'usufruit temporal de l'habitatge per part del deutor i modificació de la legislació hipotecària d'enjudiciament civil, és a dir, tot un conjunt de mesures que veiem que són de gran complexitat però que són necessàries per facilitar la mediació i la moratòria per evitar situacions injustes, creiem que parlar directament de la retroactivitat sense major explicació podria donar peu a que algunes de les conseqüències fossin pitjors o empitjoressin la situació, no del sistema financer en general, no de les caixes o els bancs, sinó precisament de les famílies, és a dir, una pitjor situació del conjunt del sistema financer afecta també a les famílies de moltes maneres. M'agradaria reincidir en el nostre vot favorable
favorable a la majoria de punts de la moció i també crec que és just que així es faci reconèixer la capacitat, la mobilització, l'acció social que han dut a terme plataformes, organismes que ja fa una colla d'anys que estaven avançant algunes de les coses que avui doncs, estem discutint en aquest ple o que d'altres grups han portat amb anterioritat. És molt preocupant ara i molt crua i hem d'actuar. S'ha de protegir aquestes famílies que estan visquent una situació realment molt preocupant i que ha posat de manifest algo que els professionals del dret ja havien vist feia molt de temps, que el positivisme, el cel positivista que impera en el moment actual feia crear situacions injustes. Perquè evidentment hi ha bona fe en l'actuació de molta gent, però que es veien abocades a suportar una realitat perquè havien demanat el seu dia una hipoteca per poder tirar endavant o per comprar una vivenda. Sobre això s'ha d'actuar, i com ha dit el nostre grup, el grup Convergència i Unió des de fa temps, el jutge, a través del criteri de la bona fe i altres criteris objectius que es poden establir en diferents procediments, tant el concursal, com les reformes de la llei d'enjudiciament civil, com la reforma de la llei hipotecària, com la reforma del Còdic Civil, és a dir, reformes totalment necessàries que s'han d'emprendre amb molta serietat i serenitat, i que, evidentment, no poden quedar com a meres declaracions ideològiques, sinó que ha d'haver-hi un treball realment seriós i jurídic d'un canvi de mentalitat que ens ha de portar a entendre que no només la segona oportunitat, sinó que a vegades el fracàs no és res més que una oportunitat per tornar a créixer i que s'ha de donar a aquesta gent l'oportunitat de poder-ho fer. En definitiva, compartim moltes de les manifestacions fetes, però també ens trobem a vegades amb algunes de les qüestions plantejades per part de la CUP que ens fan grinyolar una mica el concepte. S'ha eliminat, evidentment, l'opció tercera, perquè jo creia que ho tenia que comentar a la CUP quan ens hem vist abans d'entrar en el ple, de que efectivament hi havia una incompatibilitat amb la llei de protecció de base de dades i que això podia originar un cert conflicte. I agraeixo enormement perquè, evidentment, ens quedarà en una situació una mica complexa. En quant al quart punt, sí que els he de manifestar que aquí jo comparteixo la visió que ha fet la portaveu del Partit Popular i que no s'enfadi la portaveu del grup socialista, no és que estigui en el govern la senyora Concepció Veray en absolut, sinó que estem manifestant una coherència a la forma d'actuar, que crear un nou òrgan ens sembla potser ara totalment innecessari quan ja en tenim un que pot treballar en aquest aspecte i evidentment ens pot evitar complicar una mica més amb la generació d'aquests nous organismes. En quant al punt setè, ja li manifesto en el moment actual que ens abstindrem. I és una qüestió de llenguatge. És a dir, obligar a les entitats financeres a treure aquests pisos, evidentment no els podem obligar. Reiterar el prec que hem fet. Gràcies. Gràcies, senyor Navarro. Dir-li molt breument, en primer lloc, expressar tot el meu respecte per l'entitat que vostè ha esmentat. Dir-li que vostè això que demana no és possible. I vostè això ho sap. No és possible. Entre altres coses perquè estem pendents, com vostè ha esmentat, de la reforma del reglament que ha de preveure la participació del públic en els plens. I això, òbviament, no està fet. En segon lloc, perquè vostè tenia una oportunitat magnífica per parlar amb els portaveus dels grups municipals legítimament representants en la Junta de Portaveus i traslladar aquesta petició i no fer-ho aquí en aquesta sessió, que sembla que la seva intenció és una altra. Per tant, és a dir, és el tema prou seriós, ens el creiem prou tots. Jo crec que les intervencions de tots els grups han estat prou responsables entenent la gravetat del tema, que no li volem treure ni un gram de gravetat, ni de transcendència, ni de sensibilitat de tots els grups, i sentint-ho molt, jo no li puc donar la paraula que vostè demana, perquè no està previst en el reglament orgànic municipal de moment. Ens hem proposat de fer-ho, jo crec que a més que les propostes han estat molt ben defensades per aquesta moció i em fa l'efecte que no pertoca en aquests moments alterar el que ha estat un debat molt seriós, molt responsable d'aquest Ajuntament, unes aprovacions imminents amb una petició que, insisteixo, jo li hauria agraït que ho hagués traslladat a la Junta de Portaveus. Per tant, jo... Sisplau, el pla de... Estem fent des de fa 20 anys, però la reforma de la Junta de Portaveus. Serem molt breus.
Vostè està interrompent el ple i jo legalment li he de dir que ens ha de deixar de continuar. Jo no tinc cap problema si ha acabat el ple. Vostè es vol quedar aquí, no tinc cap problema, però el ple ha de continuar amb l'ordre establert i la meva obligació és ara passar a votació aquesta moció. Per tant, vostè ha acceptat que hi hagi votació separada dels diferents punts, vots a favor del primer punt, s'aprova per unanimitat, vots a favor del segon punt, s'aprova per unanimitat, el tercer ha estat retirat, vots a favor del quart punt, vots en contra, queda rebutjat per 13 vots en contra i 12 vots a favor, vots a favor del cinquè punt, queda aprovat per unanimitat, vots a favor del sisè punt, queda aprovat per unanimitat, vots a favor del setè punt, vots a favor del setè punt, vots en contra, abstencions, queda aprovat per 5 vots a favor i 20 abstencions, a favor del setè punt, vots en contra, abstencions, queda rebutjat per 13, perdó, queda aprovat per 12 vots a favor i 13 abstencions, vots a favor del vuitè punt, el vuitè vell, vots en contra, abstencions, queda aprovat per 15 vots a favor i 7 abstencions. Perdoni, 10 abstencions, tinc el mateix problema visual de sempre, disculpin. 9 punt, vots a favor del 9 punt, vots en contra, abstencions, queda aprovat per 12 vots a favor i 13 abstencions, el 10 punt cal que es voti, s'aprova per unanimitat.